Bon dia a tothom, benvinguts al Congrés de Ciència 2015. Esperem que us agradi l'exposició dels alumnes de 5è de l'Escola Pegaso. Tot va començar pels vols del mes de febrer. A classe vàrem haver de dibuixar un logo, un dibuix que representés la llum. I al cap ens van venir moltes idees. Què podíem dibuixar? Uns varen dibuixar bombetes, d'altres sols, d'altres raigs de llum i d'altres l'electricitat. La veritat és que ens va resultar molt interessant veure que no tots enteníem la llum de la mateixa manera. I tots els dibuixos eren encertats i fantàstics. Va ser aleshores quan ens vàrem fer preguntes. Què és la llum? Totes les llums són iguals? Què passaria si no hagués llum? Comencem a investigar. La primera experiència la tenim a l'aula de ciències. Vam entrar amb la llum totalment a les fosques. Quin enrenou! Al principi no veiem res, però a mesura que passava el temps podíem veure petites coses. La llum d'emergència, les escletxes per sota la porta, per les finestres, alguna cosa havia fet canviar la nostra visibilitat. Quan es va encendre el llum, fins i tot ens molestava. La nostra pupil·la es va anar adaptant. Quan ens deixen un objecte sobre la taula a les fosques, no el veiem i ens preguntem de quin color deu ser, quina forma deu tenir. Arribem a la conclusió que per veure els objectes necessitem la llum i la vista. Ens preguntem com arriba la imatge dels objectes al nostre ull quan hi ha llum? Ho representem amb dibuixos. Activitats amb llum natural. Per poder esbrinar el procés haurem de cercar informació de com actua la llum. Busquem fenòmens que ens cridin l'atenció sobre la llum natural. Fem de fotògrafs. Al pati i amb les nostres càmeres intentem captar imatges que ens ajudin a entendre millor la llum. Fotografiem el reflex del sol en un bassal. Al voltant del sol es podien percebre alguns colors, tot i que a la foto no s'acabin de veure. També hi havia ombres, les ombres dels arbres, les nostres pròpies ombres, l'ombra d'una ampolla de plàstic i l'ombra d'un pal que va resultar ser totalment simètrica. Activitats amb llum artificial. En una altra sessió a l'aula de ciències juguem i experimentem lliurement amb la llum artificial. Arrel de les experiències viscudes amb la llum i de l'interès en conèixer com funciona el nostre ull i per què veiem, ens plantegem resoldre aquestes qüestions a partir de l'observació, manipulació i dissecció d'un ull i de l'estudi de les propietats de la llum. Com ho farem? Propostes. Buscar informació per internet, remenar els llibres, observar un model anatòmic d'un ull humà, disseccionar un ull d'animal. Comprovem que la llum viatja en línia recta. Vam tornar a anar a l'aula de les fosques i la professora va obrir una mica les persianes. Vam veure que la llum que entrava per les persianes veiem com anava en línia recta fins a les parets i al terra de l'aula. Un experiment que vam fer per comprovar que la llum viatjava en línia recta va ser, a partir de cartolines foradades, veiem que si fem coincidir la llum sobre els forats, la llum es propaga en línia recta. El segon experiment que vam fer va ser enfocar amb llum, amb una llanterna, a un tros de paret blanca, tirar-hi bicarbonat per sobre i llavors el bicarbonat ens permetia veure durant uns segons la trajectòria de la llum i vam poder comprovar un altre cop com veia que la llum viatjava en línia recta. L'últim experiment que vam fer va ser, en un recipient ple d'aigua, tirar-hi 2 o 3 gotetes de llet, enfocar amb la llanterna i vam poder comprovar un altre cop com la llum viatjava en línia recta. La reflexió. Quan les ones de llum xoquen amb un objecte pla, llis i brillant, les ones reboten. El rebot és un reflex.
Gràcies a la llum reflectida podem veure al mirall la nostra imatge. Apreciem que es crea un angle. La llum incideix sobre el mirall i el rebot el podem recollir sobre una pantalla. Això explica la simetria de la reflexió. Quan la llum es desvia, diem que es refracta. Sí. Quan la llum passa d'un medi a un altre, es forma un canvi de direcció. Ho vam comprovar en un experiment que vam fer, que en un pot hi vam ficar una mica d'aigua i un llapis. I depèn de com el miressis, el llapis estava torçat, però només era un engany òptic. Un altre experiment que vam fer va ser en un pot i vam ficar un botó i enfocar-ho en un alot. I depèn de com ho miressis, veies un o dos botons, però només era un engany òptic. Situacions de la vida real que es demostren la reflexió. A vegades, quan ens estem a punt de tirar a la piscina, el terra sembla molt més alt del que està. I també, quan fiquem la mà dintre l'aigua, la mà és molt més gran que el braç. Només són enganys òptics durs a terme per la reflexió. Experimentem el comportament de la llum per passar per diferents materials. Ens trobem materials de tota mena a sobre de la taula i amb l'ajuda d'un alot volem esbrinar de quin tipus de materials són. Ens adonem que no tots els materials deixen passar la llum de la mateixa manera. Decidim classificar-los. El vidre, la bossa de plàstic i la celofana deixen passar totalment la llum. Són materials transparents. El cartró, el seder, la fusta i el paper d'alumini no deixen passar la llum. Són materials opacs. El paper vegetal, el paper de seda i el plàstic esmerilat deixen passar una part de la llum. Són materials translúcids. Experimentem la descomposició de la llum. Darrere del comportament del seder de la llum, vam veure que, malgrat nosaltres veiem la llum blanca, es descomposa en color sí, com ja havíem comprovat un dia a pluja al pati. Consultant els llibres, vam comprovar que quan il·lumines un prisma amb una llum, es descomposen els colors a l'arc de Sant Martí. Vam fer moltes fotos, però va ser molt difícil captar la varietat dels colors, tot i que la veiem amb els nostres ulls. Una vegada que hem experimentat i coneixem com és la llum, ens tornem a formular la pregunta inicial. Com rep les imatges el nostre ull? Preparem la dissecció d'un ull de xai. Primer ens distribuïm per parelles a l'aula de ciències. Observem les seves parts: pupil·la, iris, còrnea, globus ocular, musculatura i nervi òptic. El tallem amb cura i el buidem. Veiem que surt un líquid viscós i a sobre una boleta de color transparent. La safata s'embruta d'un altre líquid de color negre i és perquè la pupil·la s'ha desfet. Comprovem que la pupil·la ha desaparegut de la còrnea i ha deixat un forat transparent. Separem el cristal·lí de l'humor vítric amb l'ajuda de les pinces. L'humor vítric serveix per donar-li forma a l'ull i per protegir-lo dels cops. Col·loquem el cristal·lí sobre un paper de diari i comprovem que serveix de lupa. N'hi ha alguns cristal·lins que han perdut la seva transparència degut a la seva edat i per això no es veuen les lletres. Donem la volta a l'ull per observar la retina, que està situada al fons. La retina és de color verd blavós degut a unes cèl·lules encarregades de captar els colors i les formes. Ho hem aconseguit! Esbrinem quin tipus de lent hi ha a l'interior de l'ull i quina funció fa. Una vegada hem esbrinat que tenim una lent a l'interior de l'ull, volem saber com funcionen les lents i preparem una última comprovació. Juguem amb les lents i comprovem que el cristal·lí és una lent convergent més gruixuda al centre que als extrems. Això provoca que els raios de llum es concentrin en un punt i projectin la imatge a la nostra retina. Conclusió de la nostra recerca.
Per veure un objecte, fixem la vista, enfoquem l'objecte i la seva imatge entra per la pupil·la, travessa diferents mitjans transparents, entre ells el cristal·lí. Després es forma la imatge al fons de l'ull, a la retina i a través del nervi òptic les imatges poden ser enviades al cervell. Per entendre millor tot el procés, comparem el funcionament del nostre ull amb el d'una càmera fotogràfica. Esperem que us hagi agradat. Fins una altra.